En el petit viatge que vam poder fer amb l'Imagine Express vam tenir l'oportunitat d'entrevistar a Xavier Verdaguer. Doncs mira, Imagine neix el 2011, jo portava un parell d'anys visquent a San Francisco, en aquell entorn d'empreses tan innovadores, amb uns projectes emprenedors, i vam pensar que era interessant muntar un centre on altra gent del nostre país pogués venir sobretot a fer una immersió en el que se'n diu el Silicon Valley, per aprendre de com innoven, per empapar-se de l'actitud d'allà, i llavors al tornar que ho apliquessin al país d'origen. Ens ha semblat que sempre era la mancança que faltava aquí, aquesta actitud i aquesta manera de treballar d'allà. Llavors sempre hem pensat que la millor manera d'aprendre era treballant. I el primer programa d'Imagine va ser un mes de treball a San Francisco amb 12 persones que tenien que generar idees per 4 clients que ens van donar reptes. Llavors què va passar? Que les 12 persones van tornar i al tornar amb l'actitud que van adoptar han fet grans coses i han aconseguit molt d'impacte, però al mateix temps els 12 projectes van sortir molt bé. Llavors això ens va fer desenvolupar un mètode, ens ha fet repetir aquesta edició que fem d'Imagine Silicon Valley, que la fem cada juliol a San Francisco, aquest any serà la 6a edició, i a partir de ja fa 4 anys vam dir, mira, si això funciona a Califòrnia, per què no provem de que funcioni en altres llocs? I sempre hem pensat també que el component viatge era quelcom que podia portar en el mètode. Sempre associem la innovació a, sobretot, treballar en equip, i el viatjar fa que aquests equips hagin de conviure, hagin de compartir una experiència, i això fa que s'innovi millor. Llavors vam començar l'Imagine Express el 2014, que va ser la primera edició que vam fer en un tren, i teníem molts dubtes i la gent costava molt que cregués que això funcionaria, però va sortir tan bé que mira, ja que portem 4 anys repetint l'Imagine Express, i a partir d'aquí inclús això ens ha permès crear altres Imagines a altres llocs. Aquest any 2016 n'hem fet 10, n'hem fet una a Xile, Perú, Colòmbia, Itàlia, aquest any ara n'hem fet una a l'Àfrica, també viatjant per Àfrica, una a Japó, i això ens ha acabat empaquetant el que és Imagine, que és treball en equip, amb mètode i viatjant. Mira, un que ens fa molta il·lusió és el que va néixer precisament la primera edició de l'Imagine Express, on en aquest mateix tren on anem ara van pujar 3 persones totalment diferents, el Josep Maria Miró, que és un funcionari de l'Ajuntament de Barcelona, amb el Pablo, que és un desenvolupador de videojocs d'Alacant, i amb el Jordi Pigues, que és un consultor d'una cooperativa. Llavors, aquestes 3 persones, en aquest viatge, en aquestes 6 hores, coneixen Barcelona i París, van generar Vincles. Vincles és una aplicació que permet que una persona gran que està sola es pugui connectar amb el seu cercle de confiança. Vincles al baixar del tren es va presentar al Mobile World Congress, va tenir molta repercussió mediàtica, van presentar Vincles a un concurs internacional, va guanyar 5 milions de dòlars de premi, i amb aquests 5 milions ara s'està desenvolupant el projecte i tindrà un impacte en més de 20.000 avis. Doncs aquest és un dels que va començar. I per dir-te'n un de completament diferent, doncs en el mateix tren, en el 2014, va pujar la Glòria Molins, que és una emprenedora de Barcelona, que tenia la idea de crear com un sistema per unir els viatgers, els turistes, amb la gent local de cada ciutat. Va desenvolupar Trip for Real, juntament amb l'Òscar i el Mateu, i d'allà ha sortit una startup que va passar per diverses rondes d'inversió i que aquest any, al setembre del 2016, ha sigut comprada per Airbnb. I tots els trips d'Airbnb és l'adquisició del Trip for Real de la Glòria Molins. I si a sobre hi sumes que Glòria Molins en aquest mateix tren va fer equip amb el Mateo, que ara és el pare de la seva criatura, doncs ja vam tancar totalment el repte, no? O sigui, va generar un projecte personal i professional.